Bruixera és que fa molts anys que als pagesos els agradaven molt les seves vinyes, però un dia van vindre les filoxeres i es van menjar tots, es menjaven els raïms. I llavors els pagesos espantats van haver d'avisar els set savis i els set savis buscaven i buscaven la solució fins que van trobar la solució, que va ser anar a buscar els ceps d'Amèrica i van fer un tall i al tall van posar un tronc del el cep de Catalunya i llavors les filoxeres s'ho van menjar i van morir. I si voleu veure aquesta història, el 7 i el 8 d'aquí a Sant Sadurní.